En Miquel és entrenador, jugador i capità de l'equip que aquest cap de setmana defensarà a Portugal els colors de Cardedeu al Campionat d'Europa de Horseball. Es diu la competició més dura que disputen, més fins i tot que el Campionat espanyol o del món. Que dintre de les competicions creiem que és la més dura de totes, vull dir, perquè el Campionat d'Espanya és llarg i treballat aquí, és una setmana, tu jugues tota una carta, si perds un partit ja te'n vas cap a darrere de la classificació. Vull dir, hi ha França, que està dalt de tot, perquè també fa molts anys que s'hi juga, hi ha molts equips, hi ha molta afició, però el pròxim, i allà trepitjant els talons, vull dir, aquest any en el Campionat del Món, amb la selecció espanyola, vull dir, vam arribar a l'empat, a la final, i vam haver de fer gol d'or. El Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu s'enfrontarà als combinats d'Anglaterra, Bèlgica, Portugal, França i Itàlia. Després d'aquesta competició, els espera la Lliga Catalana, 8 jornades aquesta temporada, per continuar demostrant que són els millors de Catalunya, Espanya, Europa i del món.